La població estrangera va augmentar un 8,7% durant el 2019, representant el 16,2% de la població catalana l'any 2020. Segons fonts de l'Institut d'Estadística de Catalunya, aquest és el valor més elevat registrat al territori català després del 2010, quan els estrangers representaven el 16% de la població total. El nombre ha incrementat en 101.192 persones en relació amb un any enrere. El 38,6% del total resideixen al Barcelonès, seguit del Vallès Occidental i el Baix Llobregat. Encara que el Ripollès no destaca respecte a la resta de comarques de Catalunya, els seus valors també han incrementat. Vilallonga de Ter és el municipi amb més població estrangera, registrant un 16,58% d'habitants foranis, seguida de Ripoll, Camprodon i Llanars. La Paula va arribar a Vilallonga l'any 2006 de Romania i aquí ja ha format la seva família. Per tant, vaig venir perquè la meva germana es va casar amb un senyor d'aquí, que és un català. I gràcies a ella ens hem quedat aquí. Vam venir una mica així en plan de vacances, mirar i tal, llavors ens hem quedat que ja fa 14 anys que estem aquí. Tot i les diferències culturals i lingüístiques, afirma que l'adaptació va ser complicada al principi, però ara ja se sent una veïna més del municipi. Aquí vam començar a treballar, ens ha costat una mica al principi el tema de parlar, l'idioma, perquè clar, és una llengua latina però no jo, i bé, ens hem adaptat bastant bé. Una cultura totalment diferent, una forma de pensar totalment diferent, sí. Costa una mica però bé. Si t'ho agafes bé, cap problema. Vilallonga de Ter s'ha convertit en casa seva i de moment no es planteja tornar al seu país d'origen. Estem bé aquí i no volem pas marxar. Ja tenim els nostres fills que van néixer aquí, van a col·le aquí, parlen més el català que el romanès i de moment no ho pensem pas marxar. Com la Paula, moltes altres famílies estrangeres han escollit els pobles del Ripollès per instal·lar-se i formar la seva família durant els darrers anys.